Bé, com hi ha hagut moltes preses de posició del president del grup parlamentari liberal-demòcrata o del president del partit liberal-demòcrata Graham Watson, ja des del 2012 dient en el segle XXI les majories conformen les decisions en una democràcia, i veient la contundència i les manifestacions pacífiques i democràtiques que han sigut modèliques, però també els resultats de les eleccions catalanes, doncs tenim posicionaments en aquest sentit. Per exemple, també la Liberal International, que és l'agrupació que agrupa tots els partits liberals del món, no només a Europa sinó del món, també té posicionaments en aquest sentit de Liberal International respectarà la voluntat dels catalans i recomanen la sortida escocesa pel cas de Catalunya. I a més, des del mes d'abril, això va ser aprovat el mes d'abril del 2014 al Congrés de Rotterdam, que va escollir com a nou president de la Internacional Liberal Mundial un catalanoparlant d'Andorra. Juli Vinovas, professor a Berkeley, als Estats Units, és el nou president de la Liberal International. Per tant, és una molt bona notícia que tinguem una persona que havia sigut ministre d'Exteriors d'Andorra i sensible al fet català al capdavant de la Liberal International, que recordem que, per exemple, qui governa el Japó són liberals, qui governa el Canadà són liberals, Austràlia hi han governat, Alemanya hi han governat, Anglaterra governen. Per tant, és una, no diguem ja Holanda, els països escandinaus i bàltics, per tant és molt important, i això explica que Convergència estigui còmoda en aquesta família política.